Bon dia, sóc el David Prieto, cap de ventes del concessionari Kia Callesa a Lleida i Tàrrega. Avui estic aquí per presentar-vos un dels vehicles més exclusius de la nostra marca, que és el Kia EV6, 100% elèctric amb la seva versió GT. La versió GT del Kia EV6 incorpora dos motors, un a l'eix davanter i un a l'eix del darrere, que ens dona tracció a les quatre rodes i la impressionant xifra de 585 cavalls de potència. Això ens permet una acceleració de 0 a 100 km/h en tan sols 3,3 segons. El Kia EV6 GT està dissenyat per impressionar. Des dels seus seients estil bucket, que ofereixen una màxima esportivitat i comoditat en la conducció, a més són calefactables, el nostre volant també és calefactable, comptem amb una doble pantalla panoràmica de 12,3 polzades que ens inclou tota la informació d'infoentreteniment i la informació de viatge que necessitem i també disposem d'un sostre panoràmic practicable. El Kia EV6, en totes les seves versions, porta instal·lada una bateria de 77,4 kWh de capacitat amb un sistema de càrrega ultra ràpida de 800 volts i fins a 240 kW de potència de càrrega. Això ens permet carregar el nostre Kia EV6 del 20 al 80% en tan sols 18 minuts. T'ha agradat el nostre Kia EV6 GT? Vine a conèixer totes les versions disponibles al nostre concessionari Kia Callesa de Lleida o Tàrrega i et farem una oferta exclusiva amb una versió del Kia EV6 des de tan sols 31.500 euros i a més et podràs beneficiar de l'ajuda Plan Movestès de fins a 7.000 euros. I tu, t'emportaries aquest cotxe per tan sols 24.500 euros amb l'ajuda del govern inclosa? Vine a conèixer-nos al concessionari.